L'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca ha posat en marxa un nou pla d'ocupació. Aquest nou pla serà d'una durada de 6 mesos per a 10 persones. Com a objectiu és que aquestes persones que estan sense feina puguin tenir feina durant 6 mesos i també millorar els seus coneixements, tenir experiència, no? És el típic que jo els hi comentava ara fa uns moments, no? Que moltes vegades quan un va a l'empresa el primer que li pregunten és si té experiència, i clar, a vegades dius no, doncs aquí poden adquirir una experiència que després a l'hora de buscar feina doncs els faciliti que a l'empresa privada puguin trobar feina. L'alcalde de Sant Andreu de la Barca, Enric York, el regidor de Promoció Econòmica, Juan Pérez, i el regidor de Recursos Humans, Francesc Delgado, han donat la benvinguda als 10 treballadors. Treballadors que ocuparan diverses feines. És un pla d'ocupació que fem conjuntament amb la Diputació de Barcelona i que incorpora 10 treballadors que treballaran durant 6 mesos en departaments diferents de l'Ajuntament, amb tasques administratives, en l'àmbit de la transparència. Tenim un xòfer també que ens ajudarà doncs, amb el trasllat de la gent al centre de dia o a les residències. En fi. Uns plans de durada de 6 mesos, el que dona el pressupost per poder arribar a la major quantitat de gent possible. Bueno, perquè és el que ens permet el pressupost, no? Clar, si nosaltres volem 10 persones, 6 mesos. Si volguéssim un any, serien 5. I preferim tenir uns 6 mesos, és un temps raonable, i això ens permet també tenir més gent. L'objectiu del consistori és superar les xifres de l'any 2017.